Lluís Pasqual dirigirà el Teatre Lliure a partir de l'estiu, però de moment torna a la Seu de Gràcia per estrenar-hi obra. És Celebració, l'última i àcida comèdia escrita pel novel Harold Pinter. Lluís Pasqual ha volgut a la seva taula només primeres espases per celebrar que torna al lliure. En serà el gran anfitrió la temporada que ve quan el dirigeixi, però ara com a director convidat estrena la nova Sala de Gràcia, la que ell va ajudar a construir farà 35 anys. La màgia d'aquesta sala és la proporció, això no s'ha perdut, i a més hi ha molts fantasmes, molts bons fantasmes acumulats, perquè hi ha hagut moltes hores de bon teatre i moltes hores de plaer compartit. I aquí compartiran les pròximes nits de teatre amb Eduard Farelo, Marta Marco, Jordi Bosch, Clara Segura, Bori Ruiz i un novel anglès, Harold Pinter. Lluís Pasqual va voler triar la seva última obra, Celebració, aparentment una comèdia. El que sí sabia quan l'Àlex Rigola em va demanar que fes una cosa aquí és que tenia ganes de riure. No tenia ganes d'explicar la vida des d'un punt de vista dramàtic. Tenia ganes de que se sentissin riures altra vegada en aquesta casa. Riallades que es congelen i es tornen ganyota quan Pinter ensenya la frivolitat i la hipocresia dels rics més insaciables. Sopen en un restaurant de luxe i quan el xampany francès faci efecte, començaran a volar els dards. Ves al tanto. Estàs parlant amb la teva dona. Una mica de respecte, tio. Una mica de respecte. El llibre comença el 2011 amb la celebració d'un retorn a Gràcia i amb un comiat a Montjuïc. Julio Manrique hi estrena L'arquitecte, la seva última obra com a director resident d'aquest teatre. Abans no marxi la temporada que ve a dirigir el Romea. Gemma Ruiz, TV3, Barcelona.